Tots els professionals en aquests moments intentem que s'aboquin cap a una iniciativa de ciutat, és una iniciativa de territori, és una iniciativa que el que pretén és que a través de la tecnologia intentem portar la innovació cap al que ha de ser la millor cura de la gent gran, de la gent que envellirà en els propers anys. Aproximadament entre el 30 i el 35% de les persones l'any 2050 tindran més de 65 anys. Això significa que hi haurà una tercera part pràcticament de la població amb més de 65 anys que necessitarà de moltes coses. I això ens ha de fer canviar la manera d'afrontar el futur. Com sabeu, mobile és tecnologia i el que volem amb aquesta iniciativa és que la tecnologia arribi a tot el territori, també a Mataró, fer-la extensiva al conjunt de la ciutadania. I el que volem és, en aquest cas, durant aquesta setmana, treballar com la tecnologia pot ajudar a millorar la qualitat de vida dels mataronins i les mataronines. La càtedra d'envelliment i qualitat de vida és una càtedra que surt com a resultat de 9 anys de treball dins d'un grup de persones vinculades a l'àmbit de l'envelliment i la cronicitat. La càtedra és un paraigües molt gran on les empreses, la societat, la universitat, des de la part de l'acadèmia i el Tecnocampus en si pot aconseguir objectius vinculats a millorar la qualitat de vida de la gent gran. Treballem per fer una diagnosi inicial, per veure quines són les necessitats que té la població vulnerable, aquella gent gran que per raons diverses no pot anar als CAPs o no pot anar a tenir assistència mèdica o social i té unes necessitats que no estan cobertes. Doncs en el grup treballem en robòtica assistencial, per exemple, donar de menjar a persones que tenen mobilitat reduïda o ajudar-les a vestir o fer teràpia cognitiva. Penso que ha fet un gran pas la ciutat de Mataró i les seves institucions a crear aquesta càtedra d'envelliment i qualitat de vida